El periodisme de dades és una disciplina que aquí a Catalunya pràcticament fa 6 anys que existeix, des de que un grup de persones encapçalades per la Carme Arguelló i la Marc Abra van fer unes jornades de periodisme de dades. I per què ha sorgit? Ha sorgit per la necessitat de treballar en grans volums de dades. I perquè, entre altres coses, les administracions, gràcies a una llei de transparència, també estan buscant les seves dades, tant siguin obertes com a través de peticions de transparència, en formats que els periodistes podem fer servir per explicar la informació de la manera més objectiva possible. Això a nosaltres ens ha ajudat molt, els periodistes, perquè ja no depenem d'una nota de premsa, ja no depenem de demanar per un telèfon una dada, sinó que nosaltres tenim accés a moltíssimes dades. Això, per altra banda, necessita especialitzar-se, perquè les tècniques per accedir a les dades doncs són complexes. I bueno, amb això estem, no? És una especialitat. Crec que hi ha un salt molt alt. El fet de nosaltres, els periodistes, tenir accés a la informació directa en cru, ens fa que nosaltres podem fiscalitzar, per exemple, més la informació que hi ha als estaments públics, o les empreses, o a la xarxa social. Això ens fa, com he dit abans, més objectius. Aquesta és la diferència. Abans ens la podíem curar, diguem. I ara, gràcies a que tenim accés a aquestes dades en cru, nosaltres podem analitzar-les, podem visualitzar-les i al final extreure les nostres pròpies conclusions. Aquest és un salt que abans no existia.